Bona tarda, com esteu? El govern català ha publicat aquesta setmana les balances fiscals del 2010 i com cada vegada que es publiquen hi ha una batalla amb les xifres i la manera de calcular-les. Avui volem saber-ho tot sobre el que paguem en impostos i el que ens retorna en serveis. Ens ho explicarà el nostre economista de capçalera, el Xavier Sala i Martín. Bona tarda, Xavier. Bona tarda, Tian. Bona tarda. A veure, vam veure dimarts el conseller Mas Colell fent públiques aquestes balances fiscals corresponents a l'any 2010. O sigui, la diferència que hi ha entre el que paguem els catalans en impostos a Espanya i el que torna. Primer de tot, per què ens interessen tant les balances fiscals? Perquè és un tema que se'n parla molt i que quan apareix hi ha tota una expectació. A veure, la idea central de fer les balances fiscals és mirar l'impacte que té l'Estat, el govern central, en les polítiques de redistribució de recursos entre ciutadans o entre territoris de l'Estat espanyol. És a dir, el que intenten és calcular si el que paguen, per exemple, en aquest cas, els catalans, els ciutadans de Catalunya, doncs es veu recompensat amb despeses o transferències o algun tipus de coses que retornin a Catalunya. Si la balança és deficitària, vol dir que nosaltres paguem molt i ens tornen, vol dir que o bé ens ho donen directament, o bé gasten aquí, o bé fan inversions aquí, és a dir, paguem molt i ens tornen poc, i si hi ha superàvit, vol dir que, ens torna més del que hem donat. Molt més del que paguem. I aleshores per això és interessant per saber, dins d'un estat, on van a parar els diners, quines comunitats paguen més del que reben i quines reben més del que paguen. Per això, perdona, Xavi, això sempre es diu, si millora el sistema de finançament, disminuirà el dèficit fiscal de Catalunya. Això ha de ser veritat, això? Això és fals, perquè insisteixo que el que intenten calcular les balances fiscals és la redistribució entre zones, entre territoris, no entre governs de territoris. És a dir, no només tenim en compte els diners que paguem els ciutadans de Catalunya i els diners que retornen cap a la Generalitat, perquè tots sabeu que el sistema de finançament ara mateix gairebé és que, escolta'm, els diners els paguem a Espanya i llavors a Espanya una part la torna obligatòriament perquè ho diu l'Estatut, una altra part la torna a la Generalitat pel que sigui, però llavors hi ha altres aspectes que tornen a Catalunya però que no van a la Generalitat o no es fan a través de la Generalitat. Per exemple, quan el govern fa una carretera nacional, doncs és una carretera que fa el Ministeri d'Obres Públiques o de Fomento, o com es digui en aquell moment, doncs, clar, això no va a través de la Generalitat, però és una cosa que afecta a Catalunya. I, per tant, no només estem calculant, i això és molt important, no només estem calculant la diferència entre els impostos que paguem els catalans i el que rep la Generalitat, sinó el que rep els ciutadans de Catalunya en el seu conjunt, a través de la Generalitat una part molt important, però a través de pensions una altra part molt important, a través d'inversions directes que fa l'Estat en aeroports, ports, carreteres o el que sigui, tot això compta com a despeses que tornen. I, per tant, no estem parlant de la balança de la Generalitat, estem parlant de la balança dels catalans de Catalunya. Molt bé, doncs per calcular aquestes balances fiscals el conseller Mas Colell va explicar que es podien utilitzar dos mètodes. Ell els va presentar tots dos. El primer és el mètode del flux monetari. Segons aquest mètode, hi ha 16.543 milions d'euros que paguem els catalans i que no tornen. Això representa el 8,5% del PIB, o sigui, de la riquesa que va generar Catalunya aquell any 2010. Això concretament el 2010, però si mirem la sèrie històrica, què passa, Tian? Si mirem la sèrie històrica veurem que tenim dades des de l'any 86 facilitades per la Generalitat i que més o menys el dèficit fiscal es mou entre el 6 i el 10 i veurem que llavors hi ha una constant del 8 i veiem aquesta mitjana de dèficit fiscal 8,1% del PIB, que és de la riquesa que genera Catalunya, cada any des de fa 25 anys que se'n va i que no torna. Són 305.000 milions d'euros en 25 anys. Sí, és una bona quantitat de diners. A veure, preguntem-nos primer què vol dir el mètode monetari, què calcula el mètode monetari. És molt important entendre que els economistes no estem bojos i que fem uns càlculs que
diguem, fem 15 càlculs diferents i llavors cada polític pot venir i agafar el que més li interessa. Per cada pregunta econòmica que hi ha una manera correcta de fer-ho. Llavors, depenent del que ens preguntem, doncs s'ha de fer d'una manera o s'ha de fer d'una altra. Si un es pregunta quin és l'impacte econòmic d'aquesta redistribució que fa Espanya, és a dir, Espanya treu diners de Catalunya a través dels impostos i una part torna a Catalunya i això té un impacte econòmic. Quan l'Estat fa una carretera, òbviament, contracta treballadors, quan fa una carretera a Catalunya, contracta treballadors catalans, quan posa una base militar un poble de Catalunya, tot el poble aquell, doncs, ostres, surt beneficiat perquè els militars van als bars del poble, als restaurants del poble, etc. Tot això té un impacte. I quan es mesura l'impacte econòmic, quan l'objectiu és quan la pregunta és quin és l'impacte econòmic d'aquesta redistribució, la resposta és el mètode monetari. És a dir, el mètode monetari el que fa és calcular la diferència entre el que paguen els ciutadans i els calés que es gasten a Catalunya. Per exemple, una base militar. Talarn, posem Talarn, l'Acadèmia de Militars de Talarn. Allà hi ha una inversió. Allà hi ha no sé quantes persones, l'Estat no sé quan gasta, 100 milions o el que gasti. Aquesta despesa es compta com despesa que es fa a Catalunya, íntegrament. Això ho dic que calcula l'impacte perquè podríem calcular altres coses. Podríem calcular a qui beneficia aquesta base militar. Òbviament, aquesta base militar no només beneficia la gent de Talarn, perquè com que és part d'un sistema de defensa, per si ve la gent, diguem, els dolents i ataquen Perejil, doncs és molt important tenir una defensa que beneficia a tots els espanyols, no només els de Talarn. I, per tant, quan ens preguntem a qui beneficia la redistribució, una part de la despesa de Talarn l'hauríem d'assignar als espanyols als quals els beneficia. Però si calculem l'impacte econòmic, l'impacte es fa a Talarn. I el que guanya és els restaurants de Talarn i els bars de Talarn. I si aquesta base desaparegués de Talarn, la gent de Talarn s'emprenyarien moltíssim perquè hi guanyen molt d'aquesta despesa. Doncs això, diguem, quan es calcula l'impacte econòmic es diu el mètode monetari. Clar, aquí hi ha una comunitat autònoma que rep moltíssims diners que en teoria ens beneficien a tots, però que la despesa es fa en aquesta comunitat, que és la capital. És a dir, el Ministeri, el que sigui, el Ministeri d'Educació, el salari d'Albert, diguem, es fa a Madrid. I Albert va als restaurants a Madrid i va al palco del Bernabéu perquè ell és soci del Madrid i va al cinema a Madrid i, per tant, tot això té un impacte econòmic a Madrid. I, per tant, si calculem quin és l'impacte econòmic de la despesa en Ministeri, doncs s'ha d'assignar a Madrid. Si calculem l'impacte econòmic del salari del rei, s'ha d'assignar a Madrid, perquè l'impacte econòmic és a Madrid perquè es gasta a Madrid. L'hipòdromo de la Zarzuela, el Museu del Prado, tot això, totes les despeses que es fan a Madrid s'apunten a Madrid. Com que Madrid és la capital, doncs, òbviament, acumula una grandíssima quantitat de despeses. Si ens preguntéssim a qui beneficia el salari del senyor Wert, si és que beneficia algú, diguem, si el senyor Wert fos algú útil, doncs beneficiaria a tots els ciutadans per igual. Aleshores, en lloc d'assignar tot el seu salari tot a la Comunitat de Madrid, doncs l'hauríem d'assignar una mica a cada espanyol. Perquè quan representa que dissenya una reforma educativa està treballant per nosaltres, també. Exacte, treballa per tots. I com que el rei és el rei de tots, doncs el seu salari també es divideix entre tots els espanyols. Per tant, el salari del rei té un impacte macroeconòmic a Madrid, però si calculem a qui beneficia, doncs beneficia tots els espanyols. I per tant, com que Catalunya té el 16% de la població, doncs diríem, mira, el salari del rei beneficia, el 16% del salari del rei és com si se'ls gastessin pels catalans perquè beneficia els catalans. Aquesta anàlisi del flux de beneficis, se'n diu, és el que explica que les dades, les altres dades que també va donar el segon mètode que va explicar el conseller Mas-Colell, explica que el dèficit fiscal sigui menor amb aquest altre càlcul perquè considera que moltes de les inversions que es fan, per exemple, a Madrid, al Museu del Prado i tot això que estàs explicant,
també repercuteixen a Catalunya, per tant, la balança fiscal seria negativa igualment, però no tant. Seria 11.250 milions i un 5,8% del PIB. Perquè aquí hi hem restat l'efecte que té tot això sobre nosaltres. Exacte, com que considerem que un 16% del salari del rei en realitat és com si es gastés a Catalunya, perquè encara que no tingui impacte econòmic a Catalunya, però ens toca pagar-ho nosaltres perquè ens beneficia a nosaltres, el salari de tots els ministeris, i llavors, clar, hi ha molta despesa que en realitat es fa a Madrid, que, diguem, com que ens beneficia a nosaltres, el mètode del benefici ens els assigna a nosaltres. I, per tant, la diferència entre el que paguem i el que rebem, com que sota el mètode del benefici figura que rebem molt més, perquè rebem els serveis reals i rebem els serveis d'Albert i rebem els serveis de l'hipòdrom de la Zarzuela, doncs clar, la diferència és molt més petita, per això surt un dèficit molt més petit. Si ho féssim a Madrid passaria tot el contrari. Si ho féssim a Madrid amb el mètode monetari, sortiria que allà gairebé no hi ha dèficit. Ja s'haureu sentit a dir moltes vegades, és que a Madrid el dèficit és mucho mayor. Cuidado, cuidado. És mucho mayor si calculem el mètode benefici. Per què? Perquè, clar, totes aquestes despeses que es fan a Madrid, la comptabilitat diu no, si en realitat tot això passa a Segòvia... A Madrid compren un quadre pel Museu del Prado... Això ens beneficia a tots. Això ens beneficia a tots, teòricament, i diuen, no, aquí no han invertit 100 milions en un quadre del Prado, aquí només han invertit dividit entre 17, perquè això, tota la gent d'Espanya pot venir a veure aquest quadre del Museu del Prado. I per tant, a Madrid, és veritat que Madrid té un dèficit molt gran si calcules el mètode del benefici. Si calcules el mètode monetari, òbviament, com que totes les despeses de govern van a parar a Madrid, això té un impacte a Madrid. Aleshores, la pregunta és quin dels dos mètodes s'ha de fer servir? Quin és el bo? La resposta és no n'hi ha un de bo. Depèn de la pregunta. Si tu estàs calculant, escolta'm, quin és l'impacte de la redistribució d'Espanya, dins d'Espanya, perquè et preocupa la crisi, per exemple, aleshores la resposta és has de mirar el mètode monetari. Perquè a mi tant me fot que el salari del rei me l'assignin a mi o el salari del ministre me l'assignin a mi. La realitat macroeconòmica és que aquests calés es gasten a Madrid i, per tant, crea llocs de treball a Madrid. I, per tant, són diners que treus de Catalunya, que té un impacte negatiu a Catalunya perquè són diners que no podem gastar nosaltres, els ciutadans, s'envien a Madrid, es gasten als restaurants de Madrid i, per tant, té efecte macroeconòmic a Madrid. Quan ens preguntem quin és l'impacte macroeconòmic, l'única dada que es pot utilitzar, no pots triar, l'única que pots utilitzar és la del mètode monetari. I, per tant, quan parlem de macroeconomia i ens pregunten quants calés ens toca pagar als catalans per fet de ser part del conjunto d'Espanya i que el conjunto d'Espanya tingui aquest sistema, la resposta són 16.500 milions. Punt i final, no hi ha discussió. Aquestes dades dels 16.500 milions, si no m'equivoco, són, a més, tenint en compte les aportacions, el retorn que hi ha per part de l'Estat en seguretat social. Si no tinguéssim en compte la seguretat social, crec que les dades encara serien pitjors. Sí, a veure, aquí la clau, com he dit abans, el que estem calculant no és la diferència entre els calés que paguem els catalans i el que acaba ingressant la Generalitat. No és qüestió de la Generalitat, és qüestió de país, els ciutadans, o de la despesa que es fa en el territori on viuen els ciutadans, les carreteres que es fan a on viuen aquests ciutadans. Aleshores, aquí hi ha despeses, com he dit abans, que el govern fa directament cap als ciutadans sense passar per la Generalitat. I aquí és on hi ha el truco de l'emmendruco. Us heu fixat que la dada històrica és gairebé constant. Ho heu dit, 7, 8, 8, 7, 9... Dius que hi ha dues constants... Com és la teva frase? Sí, l'altre dia vaig dir que això del dèficit fiscal, perquè mires i sempre surt 8, era una constant universal com la velocitat de la llum. La velocitat de la llum i el dèficit fiscal. Al planeta, a l'univers, hi ha dues constants, la velocitat de la llum i el dèficit fiscal català. Per què és constant el dèficit fiscal català? Com pot ser que el dèficit fiscal català sigui constant? Si no cada 15 dies, però cada 3 o 4 anys, el partit polític que està al govern va a Madrid, negocia un nou sistema de finançament, tornen contents tots, escolta'm, el millor sistema de finançament de la història, i tothom aplaudeix, que bons que som negociant amb Madrid. Mirem les dades del dèficit, pum, 8% una altra vegada. Com collons pot ser això? La raó és que no estem calculant el finançament de la Generalitat, sinó
insisteixo, els diners que tornen a Catalunya. I el que fa l'Estat és, ens mira, perquè ells són molt llestos, ells, això de l'Estat, són professionals, nosaltres anem amb la barretina i les espardenyes i ells van amb cascos de ferro. I ens veuen a venir allà amb una cara d'innocents, amb el lliri a la mà, i, ¿queréis mejor financiación? Sí, sí, toma, ¿cuánto queréis? Vinga, 50% d'IRPF, 50%, 58% d'especials, 58% d'especials. Molt bé, tot este dinero, que és veritat que llavors la Generalitat cobra més. I després què fan? Doncs mira, saps què? Aquest any no farem la Nacional 2. Al final, ells s'acaben gastant el mateix. És com els trilers de la Rambla, que vas fotent així, pum, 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 i on està? Quan aixequen el potet, pum, sempre surt 8%. Per què? Doncs perquè ells tenen aquesta eina de decidir arbitràriament quants calés es gasten en els ferrocarrils, quants calés es gasten a les carreteres, i quan més calés li donin a la Generalitat, menys li donen en l'altre. De manera que ells ja tenen decidit que es gasti el 8%. Per tant, si tornem a les dades de la Seguretat Social, el que veiem, justament... Tot això ho explicava per les dades aquestes de la Seguretat Social que mencionaves. Si tu calcules quin és el percentatge de despesa que fa el govern espanyol a Catalunya. Quin és el percentatge de la despesa? Perquè ens fem tots una idea, Catalunya té més o menys el 19% de la població. Perdona, el 19% del PIB. El 19% del PIB espanyol, ve de Catalunya. Té més o menys el 16% de la població. Aleshores, un diria, escolta'm, si tens el 19% de la població, més o menys hauries de pagar el 19%. Perdona, si tu tens el 19% del PIB, hauries de pagar més o menys, perquè com que nosaltres som una mica més rics que la resta d'espanyols, doncs, com que som més rics hem de pagar més impostos. I, per tant, més o menys, els impostos que paguem els catalans haurien de ser del 19%, i la despesa més o menys hauria de ser la mateixa, perquè ens estan dient tot el dia que tots els espanyols somos iguales, no puede haber diferències entre comunitats, per tant, la despesa hauria de ser més o menys el 16% del total. Equivalent a la població, si féssim. Equivalent a la població. El govern fa pagar més als rics que no pas als pobres i després li dona €1 a cadascú perquè tots puguin anar a l'escola, perquè tots puguin tenir sanitat. Més o menys hauria de ser això en un sistema normal. Aleshores, quan tu mires quin és el percentatge, que és el gràfic aquest que tenim aquí, quin és el percentatge de la despesa total, de tota la despesa que fa el govern espanyol a Catalunya, de tota la despesa que fa el govern a Catalunya, és del 14%. Sí, Catalunya porta el 19% i rep una despesa del 14%. Del 14%. Això amb el total. Això és el total. Que això ja dius, aquí passa alguna cosa, perquè hauríem de rebre el 16%. Si tots els espanyols somos iguales, escolten, aquí hi ha uns espanyols que cobren menys. I llavors el truco és, escolta'm, descomposem aquesta despesa entre despesa que pot triar el govern central i despesa que no pot triar. Hi ha una despesa que no pot triar, que són les pensions. Les pensions, escolta'm, quan un senyor ha contribuït, hi ha una llei que diu que si tu contribueixes tants anys i amb aquest salari i amb aquest no sé què, tu cobres tant. I això no ho pot triar el govern. I aleshores què passa? Doncs que els catalans reben el 17% de les pensions, d'aquest 14% del total de despesa, els catalans rebem una part més alta de les pensions del que és la població. Per què? Doncs perquè com que els salaris aquí a Catalunya són més alts, òbviament les pensions també acaben sent més altes que la resta d'Espanya. Per això el 17% de les pensions que es paguen a Espanya venen a Catalunya. Però això no és una cosa que tria el govern. Perdona, Xavier, que ja és menys del que paguem en Seguretat Social. També hi ha un dèficit a la Seguretat Social. Però és una cosa que és, diguem, més o menys proporcional, més que proporcional a la població. Però, per tant, si a la despesa total hi traiem la Seguretat Social, que és el que no pot triar l'Estat, perquè els ha de donar per força, llavors veiem que la despesa rebuda... Exactament, aquí està la clau de tot. Està molt lluny del que hauria de ser. Això que us deia dels trilers, escolta, que us deia dels trilers, vosaltres voleu millor finançament de la Generalitat? Ok, millor finançament. Però després què passa? Que la despesa que jo puc triar arbitràriament, que no són les pensions, la despesa que jo puc triar arbitràriament, que és aquesta que posa sense seguretat social, fixa't que només és l'11%. És a dir, paguem el 19%, 19,5% dels impostos, tenim el 19%, diguem, el 16% de la població, i només es gasten l'11% dels calés aquí. I l'Estatut, disposició addicional tercera, deia que s'havia de gastar en funció del PIB. Per tant, això hauria de ser un 18, no un 11. Exacte. Això, aquest 11%, que es gasten molt més, és una cosa que ha passat sempre, perquè això dels trilers ja fa molts anys que ho fan.
I és una cosa que els negociadors de l'Estatut, i en particular l'Artur Mas, en aquella reunió secreta que va tenir, recordeu, amb el Zapatero i tal i qual, que li va dir: escolta'm, en el nou Estatut ha d'haver-hi una disposició, que va acabar sent la disposició addicional tercera, que digui que millorem el finançament, però després no ens pots fotre el truco del trilero, perquè ja ens el sabem, el truco del trilero. Ja sabem que el que acabaràs fent tu és reduir la despesa a la Nacional 2 i en els trens de Rodalies, i ja ho sabem, això, el truco. Ens el portes 25 anys prenent-nos el pèl. Per tant, escriu aquí en un paper a la Constitució, perdó, a l'Estatut, escriu que la despesa aquesta discrecional també serà del 18%, és a dir, també serà proporcional al PIB català. I aquí és on ve el Tribunal Constitucional i diu: sabeu què? Això de la disposició addicional ens ho passem tots pel forro, és a dir, no diu que ens ho passem pel forro, diu que no es pot escriure en un estatut... No es pot dir des de l'Estatut quina ha de ser la inversió de l'Estat. Quina ha de ser la inversió perquè afecta les altres comunitats. I, per tant, des de l'Estatut de Catalunya no es pot decidir quina serà la inversió als altres llocs i, per tant, no diu que sigui il·legal ni que el govern espanyol no hagi d'invertir el 18%. Invertir el 18% a Catalunya no és inconstitucional. Però és una cosa que acaba fent sistemàticament el govern. I d'aquí ve el dèficit fiscal. El govern, quan les despeses que pot decidir, el govern central, les que no pot decidir doncs les fa, que són les pensions, però les que pot decidir actua d'una manera discriminatòria, descarada, en contra de Catalunya. I això, any rere any, rere any, rere any, fa que tinguem unes infraestructures que tots sabeu. És a dir, per anar a l'Estat, per anar nosaltres a negociar, a vendre els nostres productes als nostres mercats naturals, que són a Europa, l'Estat ens posa a nosaltres una cosa que es diu la carretera nacional 2, que passa per cada poble, que té un semàfor a cada poble, que hi ha accidents a cada poble i que, òbviament, ningú agafa per anar a França. El que fem és agafar-la privada, paguem els peatges i, per tant, a sobre de pagar impostos i de que no ens tornin els calés, a sobre hem de pagar els peatges per fer una cosa que hauria de fer l'Estat, que és posar infraestructures decents. Molt bé. Això, fins aquí, m'ha quedat clar. Espero que també hagi quedat clar als nostres espectadors. Ho hem explicat pas a pas, però resulta que has explicat aquests dos mètodes, has dit que la pregunta es correspon amb un mètode, per tant, a les preguntes que s'han anat fent has anat adjudicant uns mètodes, però avui, per exemple, obrim el diari El País, per exemple, i ens explica que hi ha un altre mètode que el conseller no va tenir en compte. Segons aquest mètode, el titular el veieu, Mas carga a su favor la balanza fiscal. Segons aquest mètode, diu que el dèficit seria només de 774 milions, o sigui, el 0,4% del PIB. I aquí la clau sembla ser que és una qüestió de neutralitzar o no neutralitzar el benefici. Això és el que diu, aquí el subtítol d'aquesta notícia, llegiu, posa los saldos sin neutralizar. Sin neutralizar. Llavors, la pregunta és, què vol dir neutralitzar? Ja tenim monetario, beneficio i ara neutralitzar, Sí. Neutralitzar és una part del procés de càlcul. Recordeu que el que estem fent és mirar quina és la redistribució, és a dir, quines comunitats paguen i quines reben, i, per tant, per entendre'ns, si el que mirem és la redistribució, quin és el procés de redistribució per causa d'aquest sistema fiscal, doncs, òbviament, la suma de tots els dèficits ha de ser zero. Clar. El que guanya un ha de sortir d'algú altre, i el que perd un no pot ser que... No pot ser que tothom sigui benefici... No pot ser que tothom surti guanyant, no? I aquí és on entra el concepte de neutralitzar. I què es neutralitza? Què és el que s'ha de corregir? El que s'ha de corregir és el deute del govern central. Recordeu que hi ha dues coses. Una és els impostos que paga la gent i dos és la despesa que fa el govern. Però, clar, la pregunta és, i què passa si el govern gasta sense posar impostos? És a dir, què passa quan el govern té un dèficit? Que el té. Que el té. Sabeu que tots, que des del comença la crisi, el dèficit es dispara. El 2009 es dispara a l'11 i pico %, el 2010 no baixa, i sembla que ara tampoc ha baixat, encara que el Rajoy vagi dient que sí que està... El dèficit és brutal. Què passa quan el govern té dèficit? Què hem de fer? Com hem de computar el dèficit? Ho hem de deixar com si no passés res? Si tu ho deixes com si no passés res, no neutralitzes. I el que jo vull explicar aquí és que això no és una opció metodològica. Si tu no neutralitzes, estàs fent trampes o estàs donant una informació que és absolutament absurda. I això m'agradaria demostrar-vos-ho amb un exemple. Sí, anem a la mapa. Amb un exemple.
Vaig per aquí darrere. Sí, a veure, tenim el mapa Vinga, va. polític amb totes les comunitats. Amb totes les comunitats autònomes. Imagina, m'agradaria que tothom es fes la pregunta com hauríem de calcular la redistribució, recordeu que estem calculant la redistribució entre comunitats autònomes del següent fenomen. Imagineu que el govern d'Espanya, el senyor Rajoy, demana un préstec de 17.000 milions d'euros. 17.000 milions d'euros. I aquí cada xinxeta d'aquestes verdes representa... Fem-nos una idea de que són, què, 1.000 milions. 1.000 milions. I imaginem que el govern... Això no és el que fa, no és el que fa, però només és per veure... Per entendre-ho. Imaginem que el govern s'ho gasta tot a Extremadura. O sigui, el govern li dona 17.000 milions i ja els vaig posant, Demana prestat 17.000 milions d'euros i els inverteix tots a Extremadura. Pel Monago, vinga. Tots pel Monago, fa carreteres, puja salaris de funcionaris, el que sigui, Això que els extremenys no s'ho prenguin malament, és només un exemple, podríem dir una altra comunitat, És només per posar un exemple de com es calcularia el dèficit fiscal d'aquesta operació. Com calculem el dèficit fiscal d'aquesta operació? Bé, si només tenim en compte la despesa, quina és la balança fiscal de tota aquesta operació per Catalunya? Zero. Zero. Fixeu-vos que Catalunya no ha pagat ni un euro més, Catalunya no ha cobrat ni un euro més, per tant, Catalunya no té dèficit fiscal. Aragó no té dèficit fiscal, Navarra no té dèficit fiscal, Castella no té dèficit fiscal. Ningú té dèficit fiscal? Sí? Ningú? Extremadura, què li passa a Extremadura? Extremadura no ha pagat res, no? No ha pagat res, perquè no paga impostos, però ha rebut 17.000 milions, per tant, té un superàvit de 17.000 milions. Per tant, ningú té dèficit i Extremadura té un superàvit de 17.000 milions. Clar, això, fixeu-vos que d'entrada sembla com si el govern espanyol hagués creat una riquesa. Abans no hi havia 17.000 milions i ara de sobte hi ha 17.000 milions. El miracle dels pans i els peixos. És el miracle dels pans i els peixos. D'on han sortit aquests 17.000 milions? Perquè aquests 17.000 milions no els ha de tornar a Extremadura, els ha de tornar a Espanya, diguéssim. Ahà, aquí és la pregunta. Primera pregunta, aquests 17 milions d'on venen? El govern espanyol els ha demanat prestats. I qui els pagarà, aquests 17.000 milions? Els ciutadans espanyols, quan el govern espanyol pugi els impostos o redueixi la despesa o el faci alguna cosa, perquè en el futur ho haurà de fer. És més, haurà de pagar tots aquests 17.000 milions amb interessos. Imaginem que el que fa el govern espanyol és posa un impost d'1 milió, 1.000 milions de cada comunitat autònoma. O sigui, posa un impost que seria aquest altre. A cada comunitat li posa un impost de 1.000 milions. Exacte. L'any que ve, com que haurà de pagar, doncs pagarem 1.000 milions cada comunitat autònoma. Per poder tornar aquest préstec que s'ha demanat per donar 17.000 milions a Extremadura. Exacte. I un cop haguem fet posat totes les xinxetes a cada comunitat, ens preguntem quin és el saldo de cada comunitat. Què hi ha sortit guanyant i hi ha sortit perdent amb aquesta operació cada comunitat? Perdona, a Extremadura també li poso? Sí, ells també pagaran. També pagaran els impostos. Tots pagarem. De fet, no pagarem tots el mateix perquè serà proporcional a la població i serà proporcional a la riquesa de cada població, però per simplificar, imaginem que cada comunitat paga una xinxeta de 1.000 milions i aleshores ens preguntem, quin és el saldo d'aquesta operació? És veritat que el que ha fet el govern és de sobte crear pans i peixos i que aquests surtin guanyant 17.000 milions i ningú surti perdent? No, clar que sortim perdent els altres, perquè acabarem pagant els impostos. Calculem el dèficit, que seria la diferència entre el número de xinxetes vermelles i el número de xinxetes verdes, el que tu has pagat, el que tu acabaràs pagant, menys el que tu has cobrat. Quin és el saldo fiscal de Catalunya de veritat? Menys 1.000. Menys 1.000. Quin és el saldo de Galícia? Menys 1.000. Tot 16 comunitats tenen un saldo de menys 1.000 i Extremadura té un saldo de més 16. I aquí és quan sumen 0. Tot el que hem guanyat aquests no ha vingut del cel. No ha vingut del cel. A economia no hi ha res que vingui del cel. El manà és una cosa bíblica, no és una cosa econòmica. El manà no existeix. Aquests diners han vingut de les altres comunitats. Doncs bé, posar xinxetes vermelles és el que diem neutralitzar.
tenir en compte que quan el govern central espanyol té un deute gros, aquest deute el pagaran els ciutadans. I ja ho hem d'entendre ara que el pagaran. I quan tu assignes aquest deute a les diferents comunitats és el que es diu la neutralització de la balança fiscal. Fixa't que no neutralitzar dona la impressió que Catalunya no ha tingut cap dèficit, que és el que deia el País i que és el que diuen alguns partits polítics, que no els agrada dir que Catalunya té dèficit. Però fixa't que si aquests mateixos senyors, a mi me'ls he preguntat, el senyor que ha escrit aquest article i a tots els partits polítics que diuen que el dèficit de Catalunya és gairebé zero, que es preguntin, i els de les altres comunitats? Perquè quan ells calculin els dèficits de totes les comunitats veuran que totes tenen superàvit. Per què? Perquè el govern espanyol té un dèficit brutal. I si tu no tens en compte el dèficit brutal del govern de Madrid, doncs et surt la paradoxa, l'absurditat de pensar que, escolta'm, que aquí tothom hi guanya i ningú hi perd. El govern espanyol crea manada al cel. El govern espanyol no crea manada al cel. El govern espanyol s'està endeutant. I el deute s'haurà de pagar. I, escolta'm, i qui no neutralitzi, el qui digui que les balances no s'han de neutralitzar, és que pensa que els deutes no s'han de pagar. I, per tant, com que els deutes s'han de pagar, les persones que diguin això no són serioses. Qualsevol persona seriosa que entén que quan tu demanes prestat acabaràs pagant, qualsevol persona que pensi això ha de pensar obligatòriament que les balances s'han de neutralitzar. I, per tant, no hi ha moltes maneres de calcular les balances. N'hi ha dues, la correcta i la incorrecta. Si tu no neutralitzes, és incorrecte. Punt i final. Perfecte. Veig molt enfadat, Tornem a la taula. Molt bé. Molt bé. Anem processant. I ara ens queda una altra pregunta, després de veure tot això. I és, en el cas que Catalunya fos independent, quants diners guanyaríem respecte de la situació actual? Aquesta és una altra pregunta, no? Quina de les balances, la monetària o la del benefici, dels dos mètodes correctes, les altres ja no cal ni parlar-ne, llancem a les escombraries directament. De les balances que tenen sentit, que són la monetària i la del benefici, quina és la que ens indica més o menys quants diners de més guanyaria una Catalunya independent? Fixeu-vos que, sigui la que sigui, abans de contestar, contestaré, però abans de contestar, fixeu-vos que sigui la que sigui, són molts calés. Perquè una diu que són 11.500 milions, l'altra diu que són 16.500 anuals, cada any. Per tant, estem dient, si és la monetària seran 11.000 milions, si és la del benefici seran 16.000 milions. Això perquè tothom es faci una idea, recordeu que estem parlant de retallades. Les retallades de que si el Montoro ens deixa fer un dèficit de l'1,2 o de l'1,8 o del 2, estem parlant de retallades de dèficit, de retallades de despesa, retallades de calés que aniran entre, posem, 1.000 i 4.000 milions. En el cas brutal que ens obliguin a fer 1,2 la Generalitat haurà de retallar 4.000 milions. 4.000. Estem parlant que una Catalunya independent, si el mètode correcte per avaluar els calés que marxarien i que ara ja no marxen, que marxarien i que si som independents ja no marxaran, penseu que estem parlant entre 11 i 16.000 milions. Per tant, més del doble i més del triple del que ara mateix estem obligats a retallar. Per tant, estem parlant d'unes magnituds brutals. Tant si la resposta correcta és si Catalunya fos independent, els calés addicionals que tindria són el monetari, com si la resposta correcta és que és el del benefici. Dit això, la resposta correcta és el monetari. El monetari. Perquè, de fet, a mi tant me fa si jo en realitat he de pagar una part del salari d'Albert o no he de pagar un salari d'Albert, que és la discussió entre monetari. El que sé, segur, és que un cop tinguem estructures d'estat a Catalunya, el Ministeri estarà a Catalunya. I, per tant, la despesa es farà a Catalunya. I, per tant, tots aquests diners que, diguem, que són la discussió, estem discutint els diners que se'n van a Madrid però que ens hem de pagar nosaltres perquè ens beneficien a nosaltres, un cop siguem independents, ens beneficiaran a nosaltres i a sobre es gastaran a Catalunya. És a dir, que la quantitat de diners addicionals que Catalunya tindrà, Catalunya, no la Generalitat, Catalunya tindrà, és
la part, diguem, la balança fiscal calculada pel mètode monetari. Una altra cosa és els calés que tindrà la Generalitat, perquè la Generalitat és veritat que haurà de gastar calés en coses que ara no gasta. Haurà de gastar en ministeris que ara no gasta, haurà de gastar en estructures que ara no gasta. La Nacional 2 l'haurà de reformar. Però tot això, és veritat que a la Generalitat li costarà molts calés, però fixa que tots aquests calés es quedaran a Catalunya. Per tant, si parlem de l'impacte macroeconòmic de la independència, quin impacte macroeconòmic tindria la independència, la resposta és 16.500 milions d'euros. Però després hi haurà qui et dirà que tenim dèficit fiscal, però en canvi la balança comercial és positiva i per tant queda neutralitzat. La balança comercial amb Espanya. La balança comercial amb Espanya. O sigui, és veritat que tenim un dèficit fiscal, però com que venem els nostres productes a Espanya, com que ens compren molts productes, home, doncs això ens va molt bé. Aquest és un argument que fan sovint a Espanya i que, diguem, no té cap sentit. El dèficit comercial no té res a veure amb tot això. Clar, com que parlem de balances, balança comercial, balança fiscal, doncs escolta'm, sumem-les i aviam què passa. Els diners que desapareixen de Catalunya són els mateixos independentment de si els espanyols compren productes catalans o no. I això, diguem, fa molts anys ho vaig posar en forma d'un exemple perquè tothom ho entengui. Calculem, imaginem què passa quan estem en una botiga de pantalons i de sobte arriba un senyor encaputxat i atraca a la dependenta i li pren 100 euros. Quina ha estat la magnitud del robatori? 100 euros. 100 euros. Una discussió, ha perdut 100 euros. I un susto, però... 100 euros, val. Ara aquest senyor se'n va de la botiga i en lloc de sortir corrents, que és el que fan els lladres a les pel·lícules, doncs es fica en una cabina telefònica, es treu la caputxa i torna a entrar a la botiga. I compra uns pantalons de 100 euros. De sobte, la botiga rep 100 euros i se li en van uns pantalons. Estem d'acord? Si ve un inspector de la Policia Nacional y digo, aquí no ha habido robo. No es verdad que le han robado 100 euros. Porque, ¿y lo que ha ganado usted con la venta? Que no tiene en cuenta lo que ha vendido. La señora de la botiga es quedaría pálida y diría, no, mire, señor agente. Yo, por la mañana, esta mañana, yo tenía 100 euros y unos pantalones que valían 100 euros. La suma de los dos eran 200 euros. ¿Verdad, señor agente? Sí. A mediodía me habían desaparecido 100 euros y yo tenía unos pantalones de 100 euros. Por lo tanto, me habían robado 100, el dinero. Por la tarde me ha vuelto el dinero, pero me han robado los pantalones. Per tant, al final, el càlcul del que tu has perdut són uns pantalons que valen 100 euros. Fixa't que la pèrdua de 100 euros és independent de si t'ha vingut a veure. Si no hagués vingut a comprar, tu haguessis perdut 100 euros, que és el que tenies al migdia. Si ve a comprar a la nit, tu has perdut 100 euros, que són els que valen els pantalons. Per tant, que et comprin o que no et comprin no té res a veure amb la magnitud del que t'han fotut. El que t'han fotut són 100, punt i final. I per tant, el que hem de parlar és quants diners desapareixen de Catalunya a través del procés fiscal. Introduir, si després compren o no compren, és marejar la perdiu i no té res a veure amb la pregunta que ens estem fent. La pregunta que ens estem fent és, quan hi ha una redistribució fiscal a dins d'Espanya, qui guanya, qui hi perd, quan hi guanya i quan hi perd. I la resposta són les balances fiscals. Balances comercials, oblidem-les. Déu-n'hi-do, Xavier. Avui... No, avui t'he vist... Ja has deixat tot, eh? A mi només em sap greu, l'explicació ha sigut magnífica, només em sap greu perquè encara no sabré per què els calps guanyen més diners. Avui hem d'explicar per què els calps guanyen més diners, però podem fer la setmana que ve, tranquil·lament. Sí. I no només això, t'explicaré una altra cosa. Què? Per què la gent es pensa que ets més alt del que ets? Cada vegada tenim més incògnites. Molt bé, doncs la setmana que ve tenim aquest repte i a veure si arribem. Xavier, moltes gràcies. Aquest aplaudiment pel Xavier Sala Martín.